Visc a una ciutat oberta al mar. Amable amb el visitant. Que viu i deixa viure. Visc a una ciutat que té caràcter. Que tiene zona! Que té platja. Que té sengles. Visc a una ciutat feta de la suma de petites ciutats. I de grans cultures. Visc a una ciutat que m'escolta. Que no em jutja. Que fa baixada! Visc a una ciutat modernista. Contemporània. Moderna. Antiga. Gòtica. Visc a la ciutat del disseny. De l'art. De la rosa. De les patates braves. De les obres de les EPS. Visc a l'Eixample. Visc a Montbau. Visc a la Guinaueta. Al carrer Diputació. Visc a una ciutat fàcil de conèixer i difícil d'oblidar. Visc a Barcelona. Visc a Barcelona. Visca Barcelona. A Barcelona. Visca Barcelona. Visc a casa meva. Visca Barcelona. Visca, visca. Visca Barcelona! Visca Barcelona.